De Molins, en primer lloc, estava a càrrec de l'Associació de Veïns. Va passar una temporada i semblava que no estava del tot dinamitzat o no com havia d'estar, i aleshores el va passar a càrrec de la Tecnoescola, que és un projecte de l'Institut Municipal de Promoció Econòmica de Mataró i que té com a objectiu introduir en el món laboral un col·lectiu de joves entre 16 i 24 anys. Aleshores, aquests joves que feien de dinamitzadors en pràctiques aquí a l'Òmnia. A partir d'allà ja el va agafar l'Ajuntament. I a Mataró doncs, hi ha dos punts d'Òmnia que estan ubicats als centres cívics, el de Molins i el de Cerdanyola. Sí, la majoria d'activitats les fem conjuntes. El que és el projecte Més Òmnia, la guia turística, l'Òmnia al forn i el Vol Òmnia fem conjunt. Accés llibre a la sala, que venen nens a partir dels 12 anys i venen a fer els seus deures, a buscar informació, a connectar-se amb estrangers una estona. Després fem cursos d'informàtica bàsica, en el que es treballa aquí és el sistema operatiu. El sistema operatiu, el processador de textos, internet, el correu electrònic. Després hi ha el projecte Més Òmnia, que és el Vol Òmnia, que són els mateixos usuaris que ja han participat en tots els cursos de formació, que clar, ja no els podem oferir més cursos, i ja ells mateixos fan de formadors. El projecte la guia turística, que és que sortim per Mataró a fer una volta i a conèixer llocs interessants, monuments, a fer fotos, vídeos, per poder treballar posteriorment amb el treball, amb el material, perdona, i l'Òmnia al forn, que van sortir també els mateixos usuaris, i a poder posar en pràctica una recepta de cuina que estàvem escrivint en el processador de textos. I bueno, és allà que estem compartint els coneixements culinaris. Cada dia cuina una persona diferent i n'aprenem tots. Tots participem, no és una escola de cuina, vull dir que no està el cuiner ensenyant ara una mica de sal de no sé quants grams de no sé què, no, sinó que estem tots participant i tots posem la mà per poder fer les receptes. I després treballar amb el material també. Estem fent un llibre de receptes. El ventall, nens de 12 anys fins a jubilats. Tots els sexes, totes les edats, totes les races. Bueno, pues poco a poco fui relacionándome y bueno, me explicaban un poco cómo iba y además el olorcito, el olfato, el buen comer que te gusta y bueno, pruebas platos diferentes que está muy bien. Y además que siempre salen muy bien, ¿eh? Sí, a mí me convencieron las profesoras. Yo soy de Cerdanyola y me dijeron que viniese aquí y como a mí me gusta todo esto, pues aquí estoy. Pero tú cuando cocinas... La primera vez. Pues yo todavía... Yo abrí el curso, ¿eh? Yo todavía tengo que cocinar, todo se ha dicho. Pues el año pasado, bueno, ya empecé con lo de informática, ¿no? Y ya me fui enterando de que hacían más cosas y me ha hecho mucha ilusión apuntarme para, sobre todo para estar con todos, porque son majísimos. La profesora es un 10, porque ya es lo máximo que se da. Continuo.
continuar de moment la mateixa línia de treball perquè hi ha molta llista d'espera, oferir més cursos per poder liquidar aquesta llista d'espera que no s'acabarà mai, però bueno, per poder disminuir-la. És que estic molt contenta, que m'ho passo teta i alhora que treballo i que és una tasca que t'enriqueix molt i que vull continuar amb el projecte i tant.